torno a incorporar-me, actualment de vacances, i sembla ser que aquest estiu acaba molt semblant a com va començar, no? Amb tota la polèmica dels xiringuitos i continuem en el mateix, en les mateixes circumstàncies. Jo vull destacar que el govern, el senyor Torró, haver pogut actuar de dues formes, no? Haver pogut haver reconegut l'error, que s'han fet les coses malament, que la situació actual és acordar la tindre unes instal·lacions a la platja deficitàries, tard i en unes circumstàncies més que qüestionables, però dins d'haver declarat d'alguna forma els errors comesos i haver avançat en la solució, el que ha fet ha sigut, conforme és habitual en aquest govern, en aquest alcalde, davant de la seva incompetència, tirar la culpa a terceres persones, quasi sempre el Partit Socialista. I ara ens trobem en que ho ha tornat a fer l'última polèmica al voltant de l'ús o no d'amaques al voltant dels xiringuitos, de les instal·lacions turístiques i temporals ubicades a l'Arena de la Plaça. En primer lloc, vull desmentir d'una forma radical qualsevol tipus de connivencia o contubernio, conforme ho va calificar el mateix Torró, entre el Partit Socialista, entre el grup socialista i funcionaris del Ministeri de Costes. S'ha de ser miserable per a intentar acusar a funcionaris i a treballadors públics de les pròpies incapacitats i incompetències. Des d'aquest punt de vista, sabeu que des de principis de l'estiu, com a regidor, vam haver d'acudir a conèixer l'expedient perquè des d'aquesta casa, des de l'Ajuntament, se mos integra. I és un poc en aquestes circumstàncies en les que estic en disposició de facilitar-vos una documentació que acredita, per un costat, que no s'han fet les coses bé des del principi i concretament en l'última polèmica que jo penso que ha generat el mateix Torró amb fotos i declaracions improcedents, l'únic responsable és l'Ajuntament de Gandia. En resum, l'Ajuntament de Gandia o a Gandia els xiringuitos no poden ubicar a vaques simplement per una qüestió tan senzilla perquè no s'ha demanat, no s'han fet els deures, no s'ha demanat que se pogueren instal·lar. I un poc en aquesta, la documentació que vos acredites, per un costat, són extractes d'un document molt ampli que vam poder tindre accés a partir de l'expedient, però en què clarament se veu que no se demanen. Se demanen 12 instal·lacions temporals, de 150 metres, però no se demana la possibilitat d'ubicar hamaques al seu voltant. I això és l'eix fonamental per al qual, al no demanar-se l'autorització, no se li pot aconseguir. Però, a més, jo sí que vull aportar altre tipus d'informació. Este govern ja va adjudicar a una empresa de la ciutat molt coneguda la gestió i l'explotació de les hamaques. Actualment, a la platja Nord de Gandia hi ha 5 punts d'explotació de hamaques on aquesta empresa privada ha pagat més de 60.000 euros per gestionar al llarg d'aquesta temporada turística. I això hi ha que posar-ho en valor, hi ha que traslladar a la ciutadania que ja hi ha aquest servei. Però per últim, també, i és una de... també aquesta documentació està ahí, i per últim vull dir unes... al voltant de... se comparava la situació i diria que estàvem... Gandia estava discriminada respecte a altres poblacions, concretament l'alcalde de la Posada de Jambre de Xeraco, perquè els xiringuitos de Xeraco poden tindre hamaques des de Gandia, no poden tindre hamaques, doncs perquè l'Ajuntament de Xeraco, l'alcalde, en aquest cas del Partit Popular i anteriorment del Partit Socialista, en una documentació que tenen també al nostre abast, en l'any 2012, al principi de la temporada turística, va treure un ple de condicions en les quals se contemplava l'explotació d'un xiringuito i l'explotació també de Xeraco. Per la qual cosa, és molt breu, simplement tornar-li a treure discolors a aquest govern, que per favor que assumís la seva responsabilitat, que no tire valors fora i sobretot que no s'acuse ni al partit de l'oposició ni als funcionaris públics d'una cosa que no ho són. Ni hi ha contubernis ni hi ha connivencia, simplement hi ha una llei i sobretot ha quedat palès una vegada més la falta de planificació, la incapacitat d'un govern i sobretot la covardia d'un alcalde que s'excusa davant de terceres persones per ocultar els seus errors. Ja està. Si teniu més informació o si voleu alguna cosa més, la documentació són extractes. Tota és treta, llevat de l'última que teniu, que és el bloc del mes de març, o sigui,